Els autònoms de la comarca han mostrat el rebuig a les mesures adoptades pel govern català davant la pandèmia que han provocat el tancament d'establiments. Consideren que, tot i que cal prendre mesures davant la situació actual, el sector és a punt del col·lapse. Reivindiquem no només els drets de les empreses i els autònoms, sinó també dels assalariats i de tot el poble que estem rebent aquesta discriminació a nivell empresarial, a nivell de llibertats i tot. La gent ja hem arribat a un tope. Estem d'acord que s'han de prendre mesures, vale? Però que no estem d'acord és en parar tot un país, val? Per un col·lapse sanitari que han provocat ells mateixos, no invertint en la sanitat i a dia d'avui invertint en altres coses com compra d'armes, val? Com pujar salaris al rei o com pujar salaris als polítics, que crec que ja tenen a l'època que estem un bon salari. Si els autònoms, les empreses ens anem a terra, el país se'n va a terra. Crec que això és evident. La protesta va recórrer als carrers de Camprodon amb un objectiu molt clar. Per fer una mica de soroll perquè el poble no tingui aquesta sensació de mort. Demanen, doncs, que es busquin solucions per tal que davant la pandèmia els autònoms puguin seguir treballant.